paella? Mireu, jo he construït la meva. He pres la mesura del plat amb el que us explicava l'activitat, amb la tapa de la paella, que era una mesura més gran, i amb la tapa d'aquest pot. M'ha sortit això, uns contorns d'aquests centímetres, he fet el llistat, i uns diàmetres d'aquests d'aquí. El següent pas que us plantejo per a aquesta activitat és que feu una tercera columna. En aquesta tercera columna li he posat el títol de divisió, perquè es tracta del següent. Amb ajuda de la calculadora, qui vulgui ho pot fer a mà, haurem de dividir la longitud del contorn entre la longitud del diàmetre. Sí? Per exemple, 67,5 vaig a dividir-lo entre 21 i em surt un resultat de 3,21 centímetres. Quan jo estic fent aquesta divisió, el que estic intentant buscar o trobar és quants cops el 21 hi cap a dintre del 67. O dit d'una altra manera, com entenem la divisió. La divisió és repartir, oi que sí? Doncs jo vull veure quantes vegades el 21 el puc ficar a dintre del 67,5. Sí? Amb el següent exemple. 96,5. Ho vaig a dividir entre 30,5 i em surt 3,16. Amb dos decimals tenim bastant, 3,16 centímetres. Vinga, doncs això vol dir que a dintre del 96,5, el 30,5 hi cap 3 vegades 16. Anem a veure, dintre del 35, quants cops podem ficar els 11 centímetres. Doncs 35 anem a dividir-lo entre 11 i em surt 3,18 centímetres. Ja hem avançat prou, Anem a fixar-nos en aquesta última columna, amb els resultats 3,21, 3,16, 3,18. Feu amb les vostres dades i verifiqueu si s'assemblen en aquests resultats que a mi m'han sortit. Aviam si s'apropen, s'assemblen, aviam què observeu. Vinga, ara després m'expliqueu. Efectivament, estic segura que si heu fet bé aquesta recollida de dades i aquestes divisions, us haureu adonat que tant a vosaltres com a mi els resultats ens han sortit molt semblants, sempre a prop del 3, alguna cosa, però molt propera sobretot al 3. Què està passant aquí? Doncs estem veient que sigui l'objecte que sigui més gran o sigui més petit, sempre ens trobem que la relació entre el contorn i el diàmetre és la mateixa. Mesuri el que mesuri el contorn de la circunferència que jo triï, quan jo aquest contorn el divideixo amb el seu diàmetre, amb el seu propi diàmetre, veig que sempre és una xifra molt propera a 3, 3, alguna cosa. Aquest diàmetre, per tant, estem deduint que hi cap 3 cops i una mica més a dintre del contorn. Aquesta és la corda que hem tallat per mesurar el diàmetre d'aquest plat. Anem a fer un últim experiment per verificar això. Agafeu, si us cap, amb un foli. Si no, mireu, jo he unit 2 folis amb un tros de celo perquè aquest plat hi càpiga d'una manera ben còmoda. Feu el contorn del plat. Sí? Un cop tenim el contorn del plat, agafeu el tros del diàmetre i el tros del contorn. El tros del diàmetre, ajunteu-lo al del contorn, al tros llarg, i talleu per la mida d'aquest, és a dir, aprofiteu que tenim mesurat el diàmetre, el poseu un al damunt de l'altre i talleu més o menys
per aconseguir 2 diàmetres. Utilitzem aquesta corda perquè ja no la necessitem, la del contorn, i la tallem en trossets petits, amb la mida del diàmetre. Doncs ara, més o menys, arriba fins aquí, més o menys. Contra més precisos sigueu, més exacte sortirà l'experiment i ho veureu molt més clar. Tot i que així ja esteu veient que ja està coincidint. Tinc els 3 diàmetres. Doncs anem a col·locar-los al damunt del perfil d'aquesta circunferència que acabem de dibuixar del nostre plat. Doncs comenceu, tornem a ajudar-nos del cel. Poseu un tros de celo i aneu, o si teniu pegamento, doncs també ho podeu fer. Aneu col·locant aquesta corda, teniu cola, també ho podeu fer, de manera que quedi de la millor manera enganxada. Quan se m'acaba un diàmetre, podeu fer-ho amb una senyal. En el meu cas és que el celo no és transparent. El vostre, si és transparent, doncs perfecte. Arriba fins aquí, doncs senyalo aquí. I aquí és on he posat l'inici, doncs també faré una senyal aquí. És a dir, el primer diàmetre, veieu, m'arriba des d'aquí fins aquí. El puc deixar enganxat. Ara vaig a enganxar l'altre. Doncs en el punt on he acabat, començo el següent. Vaig posant que respecti al màxim el contorn i quan arribo al final, doncs li faig la senyal. Aquí tinc un, aquí tinc un altre, 2, i anem a per al tercer. El tercer iniciaria, doncs, aquí. Repeteixo, amb el celo transparent ho veieu d'una manera molt més clara. Però aquí en mi casa s'ha gastat. I fem servir aquest de l'Snoopy. Més o menys. Oh, no fa tota la volta. És que efectivament, és que acabem d'observar que el diàmetre, senyalo aquí, arriba aquí. No fa tota la volta sencera. He començat aquí, he posat el primer fins aquí, el segon i el tercer veig que finalitza amb aquest punt. Em queda aquest trosset per completar tot el contorn. Què és aquest trosset? Aquest decimal, sí? Aquest 0,21, aquest 0,16, aquest 0,18. Per tant, estem deduint que el diàmetre de la circunferència hi cap 3 cops i una mica més en el seu contorn. I sigui quina sigui la mesura de la circunferència, sempre es compleix això. Sabeu què acabem de descobrir? Acabem de descobrir el que a matemàtiques es coneix com a nombre pi. I és un nombre, tot i que tingui aquest nom. I es representa mitjançant aquest símbol grec que fa referència a la lletra de l'alfabet grec, que és la P. Doncs aquest número pi, després de molts estudis matemàtics, es va arribar a la conclusió, després d'observar això, que sempre coincidia amb una mateixa dada i es va arribar a l'acord d'utilitzar el 3,14. Perquè nosaltres, el nostre càlcul ha sigut aproximat, però un càlcul matemàtic i provat i comprovat van arribar a la conclusió que aquest era el nombre que més s'aproximava, no acaba aquí, és 3,14, 16, és un nombre superllarg, infinit. Busqueu a internet, busqueu informació sobre aquest nombre pi, que ve de l'antiguitat. Us podeu posar a buscar l'origen i de quina manera es va començar a estudiar i a intentar buscar aquesta relació, que nosaltres avui hem comprovat amb les nostres mans. Aquest nombre pi, en les properes sessions de mat i en els propers exercicis el farem servir
per resoldre fórmules. Fórmules que ens ajudaran a calcular les longituds de la circumferència, que no és una altra cosa que el perímetre. Oi que quan calculàvem el perímetre d'un rectangle o d'un quadrat sumàvem la mesura dels seus costats? Doncs això és el mateix. La longitud o el contorn de la circunferència és el mateix que el perímetre. El que passa és que, com la circunferència no té costats i no ho puc mesurar amb un regle, doncs ho mesuro d'aquesta manera tan senzilla com acabem de comprovar. Amb l'ajuda d'aquest número pi ens ajudarà a resoldre-ho amb una fórmula que en els propers vídeos us explicaré, d'acord? Nois i noies, doncs espero que us hagi agradat aquesta estoneta i endavant, continuem. Vale? Ens veiem!